De fet, Jody, jo també em divertia d'allò més. La pròxima vegada? La pròxima vegada? M'agradaria que quan se't curés el braç organitzéssim un altre combat, eh? Ja decidirem el lloc. No m'enganyes? De debò? De debò. Una promesa a la Jody. Els informem que el vol 453 d'Air France procedent de París arribarà a poc tard de mitja hora sobre l'horari previst. Bé, Ginger, ja me n'haig d'anar. Què et passa, dona? No m'agrada veure't amb aquesta carona tan trista. No ho puc evitar, és que et trobaré a faltar molt. Però si ens veurem aviat, decidirem la data i el lloc que ens convinguin. Serà un gran esdeveniment. El món sencer posarà els ulls en vosaltres. Sí, i aquest cop farem un combat de debò, t'ho prometo, Ginger. Però fins llavors també t'enyoraré. Jody, t'has d'enfrontar a la Unió Soviètica tan bon punt arribis al Canadà. Ja podràs lluitar amb el braç lesionat. Cap problema. El mestre Gigoro se n'ha ocupat personalment. El dia del combat estaré fresca com una rosa. Que és estrany, l'avi volia acomiadar-se de tu. M'ha dit que vindria, però veig que encara no ha arribat. Em sap molt de greu, Jody. No t'hi amoïnis, dona. Ja saps que aprecio molt el mestre Gigoro. M'ha ensenyat moltes coses. És el millor mestre de judo, el número 1. Ginger, no saps pas com t'envejo. De debò? Atenció, sisplau. Els passatgers del vol 034 de Toronto... Ostres, mira, ja és l'hora. Molt bé, parelleta. Feu bondat. D'acord, però tu també. Que tinguis molta sort al combat. I sobretot no deixis escapar aquest nòvio tan maco, ja m'entens. Nòvio, dius? Jo? Com vols que un xitxarelo com aquest sigui el meu nòvio? Suposo que fas broma, oi? Què vols dir amb això de xitxarelo, eh? No siguis vergonyosa, Ginger. És molt diferent tenir nòvio que no tenir-ne. Fes-me cas, no el deixis escapar. Però si ja t'he dit que no ho és. Matsuda, tingues cura de la Ginger. En fi, Ginger, ens tornarem a veure aviat. Jody! Adeu! Jody. Jody! Espero que guanyis l'equip soviètic. Sobretot no em perdis, eh? Mestre Gigoro! Deixeu-me anar. Només me'n vull acomiadar. Avi, no pot passar. Com és que ha pogut arribar fins aquí? No faig cap mal, jo. Vinga, vai! El mestre Gigoro m'honora. Després diran que ho tenen tot ben controlat. Jody, guanya, guanya. Sigues campiona del món i la Ginger també arribarà a ser la número 1. Ja n'hi ha prou! Oh, Jody, em queixaré el seu superior. Mestre Gigoro, S'ha acabat! Fora d'aquí, apa! li prometo que guanyaré el campionat. Ja se n'ha anat. Sí. Espero que guanyi les soviètiques. N'estic completament segur. Ah, és una vista preciosa. Trobo que a la nit un aeroport és el lloc ideal per cultivar les relacions socials. Escolta, per què no anem a sopar a l'abadia? I si et sembla, després podríem... Jo me n'haig d'anar a casa a estudiar a Matsuda. Per què no vols que anem a sopar plegats? Tot allò que ha dit la Jody no vol dir res. No vull cap malentès entre nosaltres. Per anar a sopar plegats no hi ha d'haver cap malentès. No ets gaire amable amb mi, saps, Ginger? Quin avorriment. Sempre em fan esperar hores a les duanes. Shinosuke! Ginger. La Sayaka Onami! No sabia pas que em trobaria tothom. Aquest restaurant francès és propietat del nostre grup empresarial. Feu com si fóssiu a casa vostra.
Vaja, no sabíem que la Ginger i en Matsuda sortien junts. Oi que fa molt bona parella, Shinosuke? No sortim junts. Ja t'he dit que hem vingut únicament a dir adéu a la Jodie Rockwell. Sí, ha de ser veritat. La Ginger no es comprometria amb un periodista de pacotilla com tu. Escolta, noi, jo no sóc de pacotilla. Què t'has pensat que ets per dir-me això? Els puc oferir un caviar excel·lent. Caram, Ginger, trobo que tens un xicot força animat. Ets una poca salta. Estic segur que el mestre Jigoro ha acollit la Jodie com a deixeble seva. El senyor Inokuma només accepta deixebles molt bons. Ja saps que va rebutjar la Sayaka. Doncs mira, saps què et dic? Que em va fer un gran favor, perquè a mi ningú no em fa dir mestre un home com aquest. Vol demanar el senyor? Ja sap que vol menjar? No entenc pas què diu aquesta carta. Aquests dibuixets semblen cucs de terra. No, perdoni, no són cucs de terra, són paraules franceses, això. En fi, porti'm el plat més deliciós del restaurant. Bé, hi deu haver algun plat que sigui deliciós. He dit al taxista que em portés a un bon restaurant i m'ha portat aquí. Esclar, vol tastar el plat especial del xef, senyor? Sí que el tastaré. Porti'm en un plat ben gros. D'acord. Sí, per mi també ha estat una sorpresa. Al final ens hem anat a trobar tots aquí. D'això, com ha anat el combat entre la Ginger i la Jodie Rockwell? De primera, molt senzill. La Ginger ha estat realment genial. Ha sabut compensar la força de la Jodie. El combat ha estat molt igualat. La tècnica de la Ginger ha dominat en moltes ocasions. Però no t'oblidis que la Jodie és boníssima. No l'he poguda pas derrotar. No l'has pogut de guanyar? T'hauria de fer vergonya. No vas per gaire bon camí. No és veritat. La Ginger ha volgut aturar el combat perquè la Jodie ha pres mal en un braç. T'has quedat molt callada, Ginger. Suposo que en aquests moments el meu judo ja és molt superior al teu, noia. Per això no dius ni piu. Què et sembla, Kasamatsuri? Dona, trobo que... Vols dir que no et passes una mica? Doncs em penso que no. Ens hem passat 2 mesos fent combats amb els millors judoques de tot el món. Ha estat un entrenament molt intens i es pot dir que pràcticament ja no tinc punts febles. La Sayaka també està lluitant. Caram, quina dona més valenta. Aquesta sopa de soja té un gust ben curiós. Al dojo d'en Polnareff vas estar? Vaig fer el curs sense problemes. Segueix un mètode molt personalitzat. I tot i que és una persona que no prodiga gaires elogis a ningú, a mi em va deixar molt bé. Fantàstic, meravellós, trop bien! La Sayaka va ser de bon tros la millor de tots els seus deixebles. Jo mateix en vaig ser testimoni. Per què has esmentat en Polnareff justament ara? Perquè el mestre Polnareff és un gran admirador del mestre Jigoro. M'ho va repetir 50 vegades. Sí? Tan famós és el meu avi, no ho hauria dit mai. Ja m'agradaria saber d'on li ha vingut tanta fama. Renoi, quina malícia que em fa no acabar-los de sentir. M'hi jugaria alguna cosa que parlen de mi. Aquí té el caviar que m'ha demanat, senyor. On és? Què hi fa aquí? Les taruques, la Kim, la Sayaka ha lluitat amb totes aquestes judoques? Sí, va tirar a terra les taruques al cap de pocs minuts. També es va enfrontar a la Kim, la que Corea anomenen braços secrets, i van quedar empatades. Estic segur que aquell combat no va deixar satisfetes cap de les dues. Ja et vaig dir que si no hagués estat tan cansada l'hauria guanyat en 10 segons. Em penso que això no m'ho pot pas discutir ningú. A més, la Kim va tenir molta sort. Jo he millorat una cosa de no dir, quant a la tècnica i també a la potència. Ginger, ja t'ho pots anar traient del cap. No ets digna de ser la meva rival. Ah, em sembla molt bé. No, que t'empatolles, tu pots haver millorat, però el domini del judo de la Ginger supera el teu amb escreix. Ah, sí? Doncs per què no ho comprovem ara mateix? Què hi dius, Ginger? No crec que sigui el moment més adient. No deu ser pas que em tens por, oi? Noia, no t'enfilis tant. Jigoro! Para de dir bajanades. No parlis tant a la lleugera i estableix un dia per un combat. Què és aquest paperot? El programa de combats de la Ginger. Són dates confirmades. Què? Oh, ostres, 10 combats en 3 mesos, de segon nivell i de primera categoria. Avi, no m'ho puc creure, no penso participar en aquests combats. Ho vas prometre a la Jodie. Jo? Sí, dona, ja no te'n recordes que li vas prometre? Tu només has pres part en un combat oficial
I saps que la Jodie participa constantment en competicions mundials. Que potser et penses que pots enfrontar-t'hi oficialment des d'una posició tan baixa? Primer que res has de lluitar en tants combats com puguis. Fer bons rècords i emplenar un bon historial. I quan tinguis un bon palmarès, llavors sí que et podràs enfrontar a la Jodie. M'haig de preparar per l'examen d'entrada a la universitat. Ah, sí? Veig que a tu no et costa gaire trencar una promesa, oi que no? No ho sabia pas que eres així. Però, de fet, qui em preocupa no ets pas tu, sinó la Jodie. Això li sabrà un greu horrorós. Segur que es posarà molt trista i que es penedirà de tota la confiança que et va demostrar. Ginger! Si la Sayaka vol igualar la Ginger, hauria de participar en aquestes competicions. Es faran molts combats. Ginger! Espera, Ginger! Ara què penses fer? Tal com diu el teu avi, no tens un historial esportiu que et permeti fer un combat oficial amb la Jodie Rockwell. Tu havies d'haver rumiat millor abans de fer-li aquesta promesa. Ja sé que tens un examen molt important perquè vols entrar a la universitat i que si segueixes el programa de competicions acabaràs suspenent. Vols trencar la teva promesa? Em sembla que sí. No ho puc fer. No puc trencar la promesa que li vaig fer a la Jodie perquè va venir expressament del Canadà per lluitar amb mi. N'estàs segura? Així aniràs a la Universitat de Saikai on tens l'admissió assegurada? Faré les dues coses. Passaré l'examen d'entrada i prepararé el combat amb la Jodie. Estic convençuda que si m'hi esforço aconseguiré el que em proposi. Faràs tot el que et proposis? Deies que no t'agradava el judo i ara vols enfrontar-te a la Jodie en un combat? És que no sé què em va passar. Però quan vaig fer el combat amb la Jodie, va ser diferent. Com t'ho diria? Va ser la primera vegada que vaig trobar divertit un combat. És per això que em fa tanta il·lusió enfrontar-me amb la Jodie, saps? Però només amb ella. La Ginger ha canviat. És un petit començament. Però la Jodie ha fet que la Ginger practiqui el judo amb una sensació d'alegria. La Jodie ha fet canviar la Ginger. Un punt complet! Victòria! Televisió Escuri els ha ofert aquesta competició en la qual la Ginger Inokuma s'ha endut la segona copa. Fins ara sempre ha derrotat les seves adversàries per un punt complet. Res. Aquesta competició no és gaire interessant, però no deixa de ser una competició. D'aquí a 5 dies es disputa la Copa Magatama High, 10 competicions en 3 mesos. Si la Ginger les guanya totes, llavors tothom s'hi fixarà. Aquest és un pla molt ben elaborat. I la meva neta és una noia prou llesta per seguir-lo sense cap mena de problema. Si vol enfrontar-se a la Jodie, ha de guanyar totes aquestes competicions o trencaria la promesa que li va fer. De vegades tinc pensades tan bones que jo mateix em quedo ben parat. No sé per què ho fa. No té cap sentit lluitar en combats tan poc reconeguts. Jo no participaria mai de la vida en una competició tan d'estar per casa com aquesta, perquè això no faria altra cosa que desprestigiar-me. Anem cap a casa, Shinosuke. Ginger. És genial! Avui no he tingut tantes dificultats com en el combat amb la Jodie. Ho ha resolt amb molta facilitat. Sí, però aquí hi ha una cosa que no m'agrada. Què vols dir? Que exagera volent fer tantes coses. Segur que ahir va estudiar fins molt tard. Trobo que va massa cansada. Què dius ara? Ha guanyat després d'haver anat a dormir tard? No sap que dormir és molt important. Que un cos fatigat es desgasta molt de pressa. Juga amb foc i pot acabar molt malament. Estic molt preocupat, perquè si continues així et pots posar malalta. Ai. 33 vegades. Què?
Que aquest matí es va dallar 33 vegades, les he comptades. No deus dormir pensant en algun noi? Ja sé que estudies per l'examen d'entrada, però pensa que dormir és molt important per la bellesa. Escolta, per què no sortim totes plegades demà, que és diumenge? I tant, podríem anar a un restaurant francès. Ginger, oi que vindràs amb nosaltres? Demà tens la Copa Magatama High. Em sap molt de greu, però demà no puc. Tens una cita! Has quedat amb en Shinosuke! No, no he quedat amb ningú. Ginger! Hola, Hanazono. Hola, has guanyat la Copa Kogyoku-High i amb molta facilitat. Te la mereixes. Et felicito. Moltes gràcies. No sabia que continuaves fent judo. Sí, no l'he deixat. Demà hi ha la Magatama High, oi? Que tinguis sort. De manera que era per això, no has quedat amb cap noi. Estic molt sorprès de veure que participes en competicions regularment. Què? Ginger, m'alegro molt de com em van les coses. Tot rutlla a la perfecció gràcies a tu. M'has ensenyat a esforçar-me al màxim. Au, Hanazono, no et passis. Quan faig judo sempre penso en tu i en els entrenaments que vam fer plegats. I saps què? Si puc entrar a la Universitat de Saikai com tu, ho faré. Ho desitjo com res en aquest món. M'agradaria tant. En fi, deixem-ho córrer i ja ens veurem un altre dia. A reveure! Musashiyama, canya! Força, força, força! Ostres! Vinga, agafa la Ginger! Ui! Ara! Tira a la terra! Visca! Mare, rebobina-la una altra vegada. La vull tornar a veure. Sí, fill. Me la podria mirar 100 vegades, m'encanta. Si vols que t'ho digui, encara no me'n sé avenir. Ni jo tampoc. He pensat que la coneixem des que era petita. Mare meva, no m'hauria imaginat mai que la Ginger arribaria tan lluny. Com ets, Jigoro? Has mantingut en secret tots aquests anys. De totes maneres, aquest combat només és l'inici. El nostre objectiu és la medalla d'or dels Jocs Olímpics. La medalla d'or! Ho veig difícil. És un somni gairebé irrealitzable. Sí, potser sí que tens raó, però em sembla que la Ginger és capaç de guanyar-la. Sí, serà la número 1. La meva filleta guanyarà la medalla d'or. I tant! Sabeu què? Podríem celebrar la seva victòria. Sí, home, per endavant. Oh, jo ho aprofitaré per prendre sushi. Tothom a divertir-se. Doncs jo vull el millor sake Jigoku i el millor sushi. Faig tot el que puc, Jody. I tu què? Tu també t'hi esforces tant com jo? Shinosuke, encara se m'il·lumina la cara quan faig judo, tal com em vas dir aquell dia? Encara tinc una expressió radiant? Shinosuke? Fins quina hora es quedarà estudiant aquesta mossa? Ves a dormir, Ginger, que demà tens un altre combat. Caram, deu ser un gat ben gros. Visca la Ginger, que guanyarà el Premi Nacional d'Honor. A continuació, el combat final de la categoria inferior als 48 quilos. Ahir a la nit vaig veure massa. Saludeu-vos! Comenceu! Ginger! Vigila! Un punt complet! És fantàstica! Ets una noia fantàstica, Ginger! Visca, Ginger! Has guanyat! Ha guanyat la seva segona competició. Però això no va a l'hora, Ginger. Què et passa? La Ginger Inokuma ha estat la guanyadora de la Copa Magatama High. Des que va obtenir la Copa Kogyoku High, tots els seus combats han acabat amb una victòria. Quant de
temps continuarà imbatuda. És un ajudot de sensacional... Ginger. No em fa gens de cas. Fas com si no hi fos. Tota l'estona enganxat a la televisió. Noi, ets un gamarús. Que no, no és pas veritat, això que dius. No t'has adonat que només et miro a tu? Oh, de veritat? Oh, i tant, de veritat. Oh, m'alegra molt que m'ho diguis. Què tens, Ginger? Què t'ha passat? Comparat amb les altres vegades, el combat no ha sigut bo. T'ha fallat alguna cosa. Què t'ha passat? Ginger! On tenies el cap durant el combat? Què vols dir? Estaves desconcentrada. No, no és veritat. Si no dorms el que el cos et demana, la tècnica no et servirà de res. Si continues per aquest camí, probablement acabaràs lesionada. Noi, no m'atabalis. Valdria més que no et fixessis tant en mi i et preocupessis de les teves coses. Fas unes ulleres que espanten. Potser ho fa que les noies em van molt al darrere. Apa, a dormir. Saluda les teves amigues de part meva. Només em faltava això. Haig d'estudiar.